Fantàstic. Bé, gràcies per estar aquí. És una sort estar al costat de la Pepa, del Gabriel. Jo aquí vinc com a aprenent. Em van demanar aquesta conferència. Jo soc poeta, no us vull enganyar. La meva aproximació serà des d'aquest punt de vista, des de la poesia. I després veureu que també des de la meva voluntat per saber qui era la Teresa i quina relació tenien. És quelcom impossible de saber perquè només ho sabien ells dos. Però és bonic, no?, desxifrar a través de l'obra d'algú, sigui pintor, sigui escriptor, qualsevol disciplina artística, doncs què s'hi amaga allà darrere. I aquestes sèries, les dues ens ho permeten. Us ho llegiré perquè, com us dic, té un punt també literari o poètic al text i ho prefereixo. Doncs això que us deia, per mi és un honor participar en aquesta jornada consagrada a una altra perspectiva de l'obra d'Antoni Tàpies, en aquest cas a partir d'un nou focus que ens permet aprofundir en una sèrie de qüestions que segurament fins ara no havien estat prou analitzades. Del macrocosmos de l'univers de Tàpies al microcosmos de dues sèries úniques, Sèrie Teresa, 1966, i Cartes per la Teresa, 1974, i dels dos amants protagonistes. Abans de començar, voldria agrair, evidentment, a l'Imma Prieto pel convit, també a la Judit Barnés, al Pablo Alipuda, en fi, a tots els treballadors i treballadores del Museu Tàpies per totes les facilitats donades. I comencem. El nom de Teresa està associat a les qualitats de devoció, intel·ligència i fortalesa espiritual. La relació d'aquest nom amb moltes figures religioses i santes ho sustenta. L'etimologia del nom de Teresa és incerta. Hi ha qui defensa el seu origen grec. Derivaria de l'illa grega Teràcia, situada al mar Egeu, o bé del nom Teràcia, que significa caçadora, la que cega i recull la collita, però també miraculosa, o la que porta els miracles. I a qui vincula aquest nom a Ceres, deessa romana de la fecunditat de la terra. A Xile neix una planta herbàcia, un arbust enfiladís de flors bellíssimes, anomenada Escutelària valdiviana, més coneguda com a Teresa, com Teresa de Jesús, Teresa de Portugal, Teresa dels Andes, Teresa de Calcuta, Teresa Benedicta de la Creu, T de Teresa. Hi ha qui l'anomena Tere, Teresa, Tesa, Teresina. No existeixen versions masculines conegudes del nom Teresa. O sí, juraria que n'hi ha una, només una, Antoni. Baixo això perquè estava sonant encara la melodia i ara m'entrava. L'Antoni, que del moment de conèixer Teresa Barba, a finals de la dècada dels 40, va escriure'n. Era gairebé una nena. Tenia 14 anys, però les circumstàncies la van omplir de vivències tan intenses que li donaven prematurament una humanitat i una comprensió fora del corrent. Tot això me la feia semblar com si ja fos molt més gran. Progressivament se'n van anar desvetllant uns sentiments tan forts envers ella que ja aleshores, és clar, molt temps abans de parlar-li seriosament, vaig decidir que si un dia jo em casava, havia de ser amb ella i no amb cap altra. També ella va dir-me temps després que havia pensat això mateix de mi. Fou com un descobriment sobtat trobar l'encarnació d'aquella noia ideal de tantes imaginacions i tants impulsos de la meva primera joventut. Semblava que me l'havia portada un vent del nord, que sempre tant m'havia tret, com un esqueix sortit dels boscos emboirats i de les clarors de matinada d'una primavera encara gelada. El seu encontre va ser com una revelació.
com la connexió entre les seves dues dates de naixement. Seguint l'horòscop xinès, Antoni Tàpies Puig va veure el món el 13 de desembre de 1923, l'any del porc. Se li atribueixen qualitats que van de la prosperitat al desig, passant per l'organització, la força i la virilitat. Per la seva banda, Teresa Barba Fàbregas va néixer el mateix dia, però 10 mesos i 10 anys més tard, el 13 d'octubre de 1934, l'any del gos. Les persones nascudes sota aquest signe són honestes, afectuoses i preocupades per les cures. És un dels animals més estimats de l'horòscop xinès perquè és sensible, generós i de gran cor. D'intel·ligència aguda i els peus a terra. En paraules de Tàpies, serà millor ell qui ens ho podrà dir. La Teresa la vaig conèixer, era joveníssima. Feia molt poc temps que havia perdut la seva mare, era orfe de la seva mare, i potser degut a la pèrdua de la seva mare ella va tenir que formar-se molt de pressa, diguem, i era una noia que ja tenia una mentalitat molt segura i molt ferma, i a mi em va traure molt de seguida això. Una persona que, el que diem els catalans, ha tocat sempre molt de peus a terra i m'ha ajudat molt a baixar dels núvols on de vegades ens enfilem els artistes. La Teresa, amb el seu realisme, amb el seu tocar de peus a terra, m'ha fet entendre molt bé que aquests ideals d'espiritualitat profunda en busca de la realitat autèntica els hem de concretar amb els fets de la vida quotidiana. Si parlem d'aquest artista matèric, no podem obviar els elements i el significat que tenen. Continuant amb l'astrologia xinesa tradicional i agafant la data de naixença, la Teresa és fusta i l'Antoni, aigua. La Teresa ve amb el símbol de la generositat, la integritat i l'amor cap a la natura. El símbol de la fusta es caracteritza per l'altruisme i la paciència. L'Antoni, per la seva banda, que és el símbol de la sensibilitat i la intuïció. Són persones diplomàtiques, introvertides i amants de la veritat. Qui té el símbol de l'aigua és capaç d'assumir grans responsabilitats i triomfar en allò que es proposi. Una altra revelació. Els dos elements encaixen a la perfecció, són les dues parts d'un mateix motlle. La Teresa havia de ser un puntal per a l'Antoni i l'Antoni ho havia de ser per la Teresa. De fet, un dels seus fills, Antoni, va dir-ne: pel meu pare, la meva mare Teresa era essencial. Sempre he pensat que sense ma mare, el meu pare no hagués fet el que va fer.
no només li donava l'amor i l'afecte, sinó que era molt organitzada, li portava tota la logística com a artista. En els inicis de la seva relació, quan Tàpies residia a París el 1950-1951, gràcies a una beca de l'Institut francès, com bé s'ha comentat, tots dos es van enviar un nombrós conjunt de cartes. Era un festeig escrit que viatjava d'un país a l'altre i que els va unir de manera profunda. Una correspondència intensa que l'artista plega de manera metafòrica a les litografies, litocollage i collage, cartes per a la Teresa. En aquest conjunt, l'artista ret homenatge a la relació i dona un doble tribut al concepte de carta. La carta enviada a l'estimada, amb un segell enganxat i un petó estampat a la firma, però també la carta esotèrica que serveix per jugar, on és un joc, l'amor, i que serveix per fer trucs de màgia, on no conté bona part de màgia, l'amor. Aquesta visió holística impregna aquestes peces amb un component poètic elevadíssim. En paraules de la poeta Teresa Costa Gramunt, en aquestes cartes dibuixades a Tàpies adreçades a Teresa s'hi poden llegir infinitat de gestos gràfics, traços vinguts de tots els temps i totes les profunditats humanes. En les cartes París, Catalunya, hi havia dos joves enamorats que parlaven de casar-se i de compartir camí. En les cartes de la sèrie, el mateix i engrandit. Els diversos llenguatges del truc visual, de la prestidigitació, de l'il·lusionisme o de la màgia, en totes les seves possibilitats, també van fascinar Joan Brossa, que en va anar incorporant elements a les seves obres. Els naips, els daus, els barrets protagonitzen bona part de l'imaginari prussià. Com a bon homo ludens que era, ésser lúdic i juganer per excel·lència de les nostres lletres, Brossa tenia la certesa que el joc, l'enigma i l'atzar són essencials per a la creació. En l'obra Joc de cartes del 49, Brossa i Tàpies van crear, juntament amb Modest Cuixart i Joan Pons, una peça que incorpora la baralla de cartes damunt del llenç. Una estratègia que repeteix dècades més tard, a Cartes per a la Teresa, on amb un esperit de descontextualització, de transgressió i de polisèmia omple les obres de significats. Però cal viatjar en el temps i revisitar els primers retrats que Tàpies feu de Teresa Barba entre el 46 i el 52 i que marquen la transició de nena a dona. Del tot realistes, o gairebé, demostren a bastança la fascinació que l'artista va conrear cap a la figura d'aquella noia. Anys més tard, a memòria personal, Tàpies, i m'ha agradat perquè aquí hi ha molts elements en comú, no? La descriu amb la verdor clara dels seus ulls, els seus cabells fins i rossos, els seus pòmuls eslaus i els seus atraients llavis. Són aquests trets els que fan incursions reiterades a Sèrie Teresa. La peça número 6 i la 7 eleven, sintèticament i críptica, la verdor clara dels seus ulls. Uns ulls penetrants, esquemàtics, amorosos. La peça 9 apel·la a uns llavis sensuals, atraients i vius. Però la intimitat d'aquestes peces va més enllà. I els versos es van Salvat de Passell i ressona. Si la despullava, oh, la meva amor, un botó que queia ja em donava goig. Ara la bruseta i el cinyell tot pret, mel rosada i fresca, la cina després. Al mig de la toia, clavallets vermells. Diverses de les obres que Tàpies dedica a Teresa en aquests treballs aprofundeixen en la intimitat eròtica i sexual de la parella. És en la làmina 14 de la sèrie Teresa on veiem en primer pla uns genitals femenins, amb traços esquemàtics, senzills i directes,
Tàpies aconsegueix una representació que recorda el clítoris i els llavis d'una vulva oberta. Però aquesta imatge no és només un sexe. És una part corporal que experimenta un veritable procés de sublimació. Dins els plecs anatòmics reverberen dos cercles que evoquen els forats vaginal i anal, però també el número 8, que va interessar especialment Tàpies, ja que evoca el símbol de l'infinit. És com si l'artista volgués fer-nos entendre que més enllà dels pèls i de les taques i dels fluxos i de la carn flonja immortal, rau una essència immortal que brilla en l'ordre del cosmos. Una operació molt semblant du a terme José Ángel Valente al llibre Mantorla. En aquest volum, Valente també consagra un poema titulat Graal a la intimitat de la seva companya. Graal, respiración oscura de la vulva. En su latir latía el pez del légamo y yo latía en ti. Me respiraste en tu vacío lleno y yo latía en ti. Y en ti latían la vulva, el verbo, el vértigo y el centro. La vulva, un buit ple, batega amb la seva essència i amb el seu ser fa bategar la man, però també el mot i condensa, com si fos una força de la gravetat que captura tot el que orbita al seu voltant, el cor del món. És molt interessant, també, i aquí m'ha agradat perquè la Pepa hi veu una cosa, jo hi he vist una altra, i això és fascinant, és el que té la poesia, no? Aquestes multiplicitats de llenguatge, no? S'ha comentat un rostre, ara veureu el que jo hi he vist, no? I em sembla preciós això. És molt interessant també la visió del cos de la mare a la làmina 57. En aquesta s'hi veu un cos estirat des de la perspectiva d'una persona que contempla traçades ràpides. Els pits i els genolls semblen muntanyes, la foscor al fons, el sexe i una panxa inflada ben al centre. Segurament un cos d'embarassada. Cal recordar que el 1966, data de producció de les obres, Teresa, amb només 32 anys, ja havia parit 3 criatures en el transcurs de 5 anys. És aquest cos estimat que acull la vida nova. L'Antoni, nascut al 56, la Clara, nascuda al 58, i Miquel Àngel, nascut al 60, el que omple part també de l'imaginari d'aquesta sèrie. Com és la part més explícita, una part de la parella Tàpies-Barba que és només seva, els seus racons secrets. Tàpies no va tenir objecció a mostrar en aquestes dues sèries la sexualitat de la parella, el seu llenguatge íntim, al descobert, amb paraules del poeta Enric Casasses. No tinguis vergonya davant ningú, per l'estimada. La cançó que hem de cantar no té lletra ni tonada. Hi ha hagut desenes de parelles rellevants que han creat llenguatges amatoris magnètics. Un cas fascinant és el dels escriptors Jim Joyce i Nora Barnacle. Quan Joyce i l'escriptora parlaven en privat, proliferaven les bromes d'índole sexual i les fantasies eròtiques més desvergonyides. Com explica Gordon Bowler a la biografia que va escriure sobre Joyce, la mateixa Nora va confessar a Robert McCalmont: suposo que aquest home és un geni, però té una ment marrana a més no poder. James s'adreçava a Nora com a dolça i estimada nena, però també com a dolça poteta entremaliada, i li explicitava els desigs més foscos. Les dues parts del teu cos que fan coses brutes són les que més m'estimo. Aquestes confessions eròtiques de Jim Joyce signifiquen i molt
la pulsió d'un gran creador, d'un majestuós artista, cap a la seva estimada en la versió més despullada. Algunes làmines de la sèrie Teresa semblen les bromes privades que es fan dues persones que s'estimen. I ja sabem que estimar és la manera més profunda de conèixer-se. Perquè quan dues persones estableixen una relació afectiva, no només creen un vincle poderós, sinó que també funden una nova llengua, que només ells dos parlen. Un codi ple de subtils jocs verbals, de referències ocultes que només ells entenen en totes les seves dimensions, en una dansa de realitats que conformen maneres de sentir i de compartir. La vida més privada dels dos éssers s'estén al llarg d'aquestes obres. El seu llenguatge confidencial hi resideix. Com va deixar dit Mignon Maulaglin, un matrimoni exitós demana enamorar-se moltes vegades, sempre de la mateixa persona. Nosaltres, voyeurs curiosos, transitem per les escletxes que ens deixa entreveure Tàpies amb aquestes obres, però poca cosa en sabem del que es cuia a foc lent a les parets de la casa estudi del carrer Saragossa, a Barcelona, o als murs del taller de la Masia de Campins, al Montseny. El documental Tàpies de la BBC que hem vist abans, del 1990, hem pogut veure'ls els dos esmorzant. Ell té en aquell moment 67 anys i ella 56. En aquell bodegó hi sobrevola una complicitat esbalaïdora. Ben bé el yin i el yang, tan apreciats per l'artista, formen un tot de dos pols complementaris. En total, 58 anys de matrimoni que només podien cessar amb la mort d'un dels dos. En aquestes gairebé 6 dècades de relació, Tàpies captura la sèrie Teresa, l'essència d'una vida de parella. I ho fa articulant-ho en el mode serial, com ho seguirà fent a la sèrie Negra, 1967, Celebració de la Mel, 1989, o posteriorment en Certeses sentides, 1991. En totes aquestes sèries, Tàpies es basa en les obres serials, per exemple, de Debussy, de Bach, de Brahms, de Max Reger. En paraules seves, el tatuatge i el cos. Quan feia les meves primeres sèries sobre paper, la música em va influir molt. En aquella època escoltava molta música i veia que hi havia alguns músics que exploraven tota una combinatòria inèdita de la sèrie dels 12 tons. I vaig agafar la idea de tot això, que també es podria fer en dibuix. Aquest aspecte també el comenta la pràctica de l'art, una explicita que no treballava en sèries, en el sentit d'un tema que es comença, es desenvolupa i s'acaba, però sí que feia servir elements que es repetien en diverses obres. A la sèrie de Teresa, els objectes senzills de l'àmbit quotidià agafen protagonisme. Una tassa de cafè fumejant, un llit, un porró. Amb traços senzills, fins i tot crus, Tàpies orquestra un tribut plàstic a les eines que constitueixen els pilars íntims de la seva connexió amb Teresa. Com ell, hi ha hagut una gran quantitat de poetes que han centrat la seva mirada en els objectes del dia a dia. Pablo Neruda elabora una oda als mitjons. Eliseo Diego proposa un poema a partir d'eines que tallen, estisores, ganivets, vidres. Federico García Lorca canta la glòria de la guitarra. Sílvia Plath aconsegueix plasmar part del seu quefer diari a través de les projeccions d'un mirall que li feia de contrapunt. William Carlos Williams dedica un poema a un orinal. Fabio Moravito consagra un llibre sencer, Caja de herramientas, als objectes més casolans. La poeta Gloria Fuertes sembla també
que dialogui amb els dibuixos de Tàpies, amb aquest poema que es diu Les cosas. Las cosas, nuestras cosas, les gustan que las quieran. A mi mesa le gusta que yo apoye los codos. A la silla le gusta que me siente en la silla. A la puerta le gusta que la abra y la cierre. Como al vino le gusta que lo compre y lo beba. Mi lápiz se deshace si lo cojo y escribo. Mi armario se estremece si lo abro y me asomo. Las sábanas son sábanas cuando me echo sobre ellas y la cama se queja cuando yo me levanto. ¿Qué será de las cosas cuando el hombre se acabe? Como perros, las cosas no existen sin el amo. El poema de Jacques Prévert, que va escriure sobre també els elements que conformen un esmorzar, entre ells una tassa de cafè, que podria ser la tassa d'Antoni Tàpies al costat de Teresa. Diu, aquesta és una traducció feta per mi, diu, va tirar cafè a la tassa, va tirar llet a la tassa de cafè, va tirar sucre al cafè amb llet, amb la cullereta el va regirar, va beure el cafè amb llet, va deixar la tassa sense parlar-me, va encendre una cigarreta, va fer anells de fum, va bolcar la cendra al cendrer, sense parlar-me, sense mirar-me. Es va posar dret, es va posar el barret, es va posar l'impermeable, perquè plovia, i se'n va anar sota la pluja, sense dir paraula, sense mirar-me. I jo vaig tapar el meu rostre entre les mans i vaig plorar. En 58 anys de matrimoni, esmorzars de tota mena, segur. Alguns més agradables i d'altres més difícils, però no ho sabrem. Si de Tàpies ens deixa pistes a les seves obres, unes obres que deixen intuir un secret, però que no el diuen, com la millor poesia, que insinua sense explicitar. En paraules del poeta José Ángel Valente, en referència a les cartes per a la Teresa, i el cito, amb la rigorosa i absoluta passió que li és pròpia, Tàpies atorga el que és visible, un misteriós cant a l'amor i a la vida. Quin cant a la vida, a l'amor i al coneixement que són aquestes dues sèries, quin binomi inseparable és per a Tàpies l'art i alhora Teresa, perquè no hi ha art sense Teresa ni Teresa sense art. Com no hi ha Tàpies sense instint. L'instint que desplega en aquestes obres, amb un component espiritual corprenedor i alhora aquest és el seu màxim do, amb un component terrenal estremidor, perquè aconsegueixen unir els ponts oposats i ho aconsegueix a través de coses mundanes, un llapis, un paper d'estrassa, pintura i tinta. I ho fa amb mètodes accessibles, fins i tot amablement infantils, la tècnica del collage, la tècnica de calcar un objecte, i ho fa des de l'amor més absolut cap a la persona que estima. L'Antoni que pinta la Teresa, l'Antoni que escriu mentalment a la Teresa, l'Antoni que s'inspira en la vida interior de la Teresa i en la vida interior de la vida compartida amb la Teresa. L'Antoni que s'excita amb la Teresa, l'Antoni amb la seva mà plasmant en llenç tot allò que la Teresa li fa sentir. Oriol Bohigas, en el seu dietari de records, hi va deixar escrit: un dia hauríem de fer un estudi del paper real d'algunes mullers d'artistes en els processos creatius dels seus marits, o almenys en les decisions que directament o indirecta transformen l'obra d'art. Al país tenim 4 exemplars prou interessants: la Gala,
la Pilar, la Pili i la Teresa. I jo us dic, Gala Elbar Dalí, Pilar Juncosa Iglesias, Pilar Belfunce de Carlos i Teresa Barba Fàbregas, amb noms i cognoms, amb pes també a la història. Un exemple nítid, quan Teresa Barba es va trencar el braç, diuen, va preferir sortir de l'hospital per poder cuidar el seu marit. Aquesta era la dedicació plena que li confessava. Tàpies, i acabo, al llarg de tota la seva vida va anar a l'essencial. En aquestes obres, en concret, va anar a l'essencial d'una relació de parella. La major part dels espectadors s'han quedat amb el titular, el joc de l'A i la T. Sort que existeixen aquestes dues sèries per veure d'on neix tot l'amor que impulsa les seves obres. En un dels retrats que Tàpies va fer de Teresa Barba el 1977, s'hi albira una mirada profunda, dos ulls aclaparadors, els dos ulls que ja coneixem, i una mà acariciant-los. Tàpies dibuixa els ulls i escriu, com veieu, uns versos damunt que són simptomàtics de la seva vida, conjunta i abombolada, unida per un fil invisible. I diu, sobre el meu front, la mà de Teresa. Aquesta peça dialoga directament amb la peça 30 de Cartes per a la Teresa, on una carta invertida d'un 3 d'espases és situada damunt d'un front. El 3 d'espases, invertit, en el tarot, significa una etapa en què se surt del final del túnel, abandonant els problemes que t'han afectat, iniciant una nova etapa de progrés, sobretot en el pla emocional. Ja ha passat el pitjor i ara s'està a punt de trobar una nova fortalesa. Atributs que no en va són causats per la mà inspiradora, resilient i amorosa de Teresa. Que aquesta mà perduri sempre damunt dels nostres fronts, també. I per acabar, vull fer-me unes paraules que trobo que són bastant simptomàtiques, que he trobat. Unes paraules d'Eugeni d'Ors, de l'escriptor, i que és una dedicatòria que l'escriptor li va escriure a ells dos a l'inici d'un dels seus volums, a Teresa i a Antoni Tàpies, perquè el nom de Teresa salvi a Tàpies o tapi infern. Que l'infern sigui sempre lluny nostre, gràcies a la Teresa Barba Fàbregas. I fins aquí aquest homenatge. Gràcies.